Gràcies, molt amables. Gràcies. Ai. Bé, ja el sentiu. Entre el públic que avui ens acompanya hi ha un grup de lingüistes. Aquí els teniu, un grup de lingüistes. Com veieu, tinc certa pressió, per no dir cap barbarisme. Aplaudiu-los, sisplau. Quina mala llet. En fi, benvinguts al Gran Dictat, al concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i de petit em van fer una operació que m'hi vaig deixar la pell, però literalment una operació de fimosi. Coneguem els tres concursants d'avui! Hola! Benvinguts! Ai, que riallers! El primer d'ells és l'Èric, de Manresa. Ara el veureu. Èric, hola, què tal? Com estem? Molt bé. Èric, de Manresa, quart programa amb nosaltres. 1.850 euros. Molt bé. Molt bé. Èric, una pregunta per tu. Aguantes bé els silencis incòmodes? No. Estava posant a prova, però... Ja ho he vist. Veig que et costa. T'he vist tens. Sí, estic una mica tens. Doncs molta sort, Èric. Merci. El següent concursant no el coneixem, però ara el coneixerem. Es diu... Braulio. Braulio, d'on vens? De Tortosa. Braulio, de Tortosa. M'han dit que treballes en una cafeteria amb la teva dona. Sí. És veritat, això? I al damunt és la meva cap. I alguna vegada quedeu per fer un cafè? Tots els dies. Clar. Oh, que romàntic. Ai, Braulio, que bé has quedat. Doncs molta sort també, Braulio. Gràcies. Per tu. I la tercera concursant es diu... Astrid. Astrid, d'on vens? De Caldes de Montbui. De Caldes. Astrid, et consideres una persona tímida? Sí, em considero tímida. Passa que a vegades haig de dissimular. Doncs et donaré un consell per trencar el gel. No el trenquis mai amb el cap, fa mal. Astrid, m'encanten les teves ulleres a tot això. Gràcies. Us recordo a tots tres que avui esteu jugant per, atenció, 25.670 euros. Menys el 21%, que se'n va cap a Hisenda. Comencem a jugar amb la primera prova, l'altra definició. Quines ganes de començar el Gran Dictat. La primera prova, 12 definicions que amaguen una dotzena de paraules. El primer que cregui saber de quina paraula estem parlant, pitja el pulsador, d'acord? I compte, perquè aquí, si us equivoqueu, anirà rebotant el torn. Doncs vinga, la primera definició d'avui diu... Barret de dona pla i rodó que protagonitza moltes bodes amb la P, 6 lletres. Astrid. Pamela. Pamela, correcte. Espai que s'emet entre programa i programa amb la A, 6 lletres. Braulio. Anunci. Anunci, correcte. Metall vermellós brillant molt cotitzat entre els lladres de les obres, amb la C, 5 lletres. Èric. Coure. Coure, correcte. Diners que cada 7 dies et donaven els pares, amb la S, 9 lletres. Astrid. Setmanada. Setmanada, correcte. Planta enfiladissa que era el transport públic d'Antarzan, amb la L, 5 lletres. Astrid. Liana. Liana, correcte. La bufetada més dolça donada a la galta, amb la G, 6 lletres. Braulio. Galtada. No és correcte. Rebot, Astrid. Una bufetada dolça donada a la galta. Galtona. No acaba de ser. Galtona, Èric? Galeta. Galeta, una galeta, sí senyor. Seguim. Aparell que t'enlluerna abans de dir Lluís, amb la F, 5 lletres. Braulio. Focus. No és correcte. Rebot, Astrid. Flash. Flash, correcte. Estri de cuina amb el qual es compara les defenses dolentes dels equips de futbol amb la C, 7 lletres. Aquesta defensa és com... un aparell de cuina. Un estri de cuina, de fet. No? Cullera. No és com una cullera, aquesta defensa. Èric, no? Doncs rebotarem, Braulio. Colador. Un colador, sí senyor, un colador. Esfera de sabó immobiliària que va causar la crisi, amb la B, 8 lletres. Braulio. Bombolla. Bombolla, correcte. Nacionalitat dels turistes engominats que arrasen a les discoteques, amb la I, 8 lletres. Èric. Italià. No és correcte. Nacionalitat, Braulio. Nacionalitat. Si anàvem bé, Astrid. Italiana, correcte. Fàrmac desinfectant amb nom de mestre Jedi que cura les ferides, amb la I, 4 lletres. Astrid. Yoda, correcte. Ho és un noi maco, atenció, aquesta és l'última. Ho és un noi maco i també el còmic que divertia el rei a l'edat mitjana, amb la B, 4 lletres. Astrid. No és bufó, correcte. Bufó. Ai. Ai, al límit.
Ja està, Valeri. A punt. Doncs la primera prova superada amb força nota. L'Eric, 20 punts, el Braulio, 30, i l'Astrid al capdavant amb 70 punts. Corre, corre, Eric. De fet, encara no sé per què corres, però... Sempre el trajecte cap a la frase desfeta el fas corrent. Vaig rapidet. Molt bé. Espero que també vagi rapidet fent la frase desfeta. Hi ha 45 segons per fer-ho, de tota manera. 20 punts en joc. I avui, Eric, una frase del Hugh Grant, actor britànic, que va dir... Els reclutin cada vegada de les classes és més. Paparazzis criminals els freqüent que... Temps. Vinga, ràpidament. A veure si encertem la primera paraula d'aquesta frase. Cada vegada, ja en tenim dues de paraules, cada vegada és més, deia Hugh Grant. Cada vegada és més freqüent que... És més freqüent que què? Cada vegada és més freqüent que... Els paparazzis, sí senyor. Va, que queden quatre peces, i ara tres, i ara dues, i ja la tens, 10 segons. Molt bé, cada vegada és més freqüent que els paparazzis els reclutin les classes criminals. 20 punts, Eric, gràcies. Endavant, Braulio. Directament des de Tortosa, el Braulio s'asseu. Braulio, vol saber de qui és la teva frase? Sí. George Best. Va ser un mític jugador del Manchester United que va deixar anar el següent. T'ho llegeixo. 3 amb 7 que m'he han estat, però només Miss Món al llit la gent ficat viu. Temps. A veure què va deixar anar George Best, famós també pels seus excessos. Diu la gent... La gent diu... La gent diu que m'he ficat, sí senyor, al llit. Si ja tens la primera frase feta, la primera part... I jo crec que la resols, però amb temps rècord, pràcticament. Quina màquina, Braulio! 21 segons han sobrat aquí. La gent diu que m'he ficat al llit amb 7 Miss Món, però només han estat 3. 20 punts, molt bé, Braulio. Endavant, Astrid. Vinga, som-hi, Astrid. Per tu tinc una frase del Woody Allen. Va bé? Va, molt bé. Doncs vinga. Espero. Ara te la llegeixo desordenadament. Diu... Vegada em va tinc uns atropellar un cotxe reflexos persones molt amb pes per dues dolents una. Temps. Diu... Què diu? En Woody Allen. Com comença aquesta frase? Tinc uns, sí senyora. Tinc uns reflexos... Tinc uns reflexos dolents? No. Tinc uns reflexos... Ara sí. Tinc uns reflexos molt dolents, diu el Woody Allen. Una vegada em va atropellar, sí senyora. L'Astrid, poquet a poquet, prova fent. 8 segons, 7, 6, 5... Ara, 4 segons, Astrid. Hem patit una mica, però ja la tenim. Tinc uns reflexos molt dolents. Una vegada em va atropellar un cotxe amb pes per dues persones. 20 punts per l'Astrid, sí senyora. I ara, sisplau, passem a la tercera prova, la doble pregunta. Una altra prova individual al Gran Dictat. La doble pregunta, 3 enigmes per cadascun dels nostres concursants. 60 segons per resoldre'ls tots 3 i 20 punts en joc cadascun dels enigmes. Eric. Som-hi. Som-hi. Doble pregunta per l'Eric. El primer enigma d'ell diu relatiu al vespre, i la pista és vas marxar. Vesprada? Relatiu al vespre. Vesprer? Ves-hi a través de la pista. Vas marxar. Una altra manera... Següent. De... El següent. El següent diu quan està refredada es... Cafè amb llet. Quan està refredada... Quan està refredada es... O quan estàs refredat. Següent. No? Següent diu, exclamació per demanar rapidesa a algú. Llueixo. Ah,
Una exclamació per... Com? Ui? No? Ups. Exclamació per demanar rapidesa a algú. Va, va. Uis, uis. Va, va. Saps què et vull dir, no? Va, anem-hi a la primera. Relatiu al vespre. Vas marxar. Un sinònim, una expressió sinònima. Vas marxar. Vas partir. Vas partir. Sona igual. Vas partir, que el relatiu al vespre. La següent deia, quan està refredada es, deia cafè amb llet, un tipus de cafè amb llet i amb xocolata, que es diu moca. Ah. Quan està refredada es moca. I la que ens quedava aquí penjada, exclamació per demanar rapidesa a algú, que t'ho estava demanant jo. Ràpid, ràpid, llueixo. Brillo! Brillo. Brillo. Segur que ho has sentit. Sí, alguna vegada. Tots ho hem sentit. Doncs, Eric, cap. Aquí no n'hem fet cap, per tant, de moment no sumem res més al marcador. I ara és el torn del Braulio. A veure què fem, Braulio. El primer enigma diu, sent capaç, i la pista és pestilent. Següent. El següent diu, l'alcohol en una ferida acostuma a metall. L'alcohol en una ferida acostuma a... Picar? Anem bé per aquí, però és el nom d'un metall, també. Següent. Aquest verb. El següent diu, ens el podem menjar a la gallega. Estil musical. Pop. Pop. Sí, senyor, pop a la gallega. Vinga, la primera, sent capaç. Pestilent. Una paraula així. Pudent. Pudent, sí senyor, pudent, sent capaç, pudent, amb bo. Pudent de fer pudor amb l'u, amb bus, escriu. I l'alcohol en una ferida acostuma, em deies, picar. Ja anaves bé, perquè coure, això és un... Coure, coure. Sí, senyor, bé, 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 bé. Bé, Braulio, bé, coure. L'alcohol en una ferida acostuma a coure. Molt bé, Braulio. Doncs finalment, a 6 segons per esgotar el temps, 3. Tots 3 enigmes, 60 punts més per tu. Astrid, el teu torn. Som-hi. El primer enigma. Per tu diu feix d'herba que es pot dur a la mà. I la pista és imposat. Imposat. Un rab, un ramat. No ben bé. Vols passar al següent? Sí, següent. Diu municipi del Vallès Oriental. I la pista és la pedra. La roca. La roca, sí senyora, la roca del Vallès. Pot ser de rodes o en línia, diu la pista, passar ànsia. Un patí. Patí, un patí de rodes o en línia. Va, 26 segons per respondre el que et queda. Feix d'herba que es pot dur a la mà. Si no hi arribes a través de l'enunciat, potser a través de la pista hi podem arribar. Imposat. Imposat. Obligat o... És un feix d'herba que es pot dur a la mà. Un... No sé què d'herba. Un manat. Un manat. D'aquí la pista. Imposat. Manat. Un manat d'herba. Doncs l'Astrid n'ha fet 2 de 3. I això significa 40 punts més per tu, Astrid. I ara us recordo que només ens queda una prova, el lletra a lletra, per continuar sumant, a raó de 10 punts per paraula lletrejada. Per tant, cop d'ull als marcadors. L'Eric, 40 punts, el Braulio, 110, l'Astrid, 130 al capdavant. Busquem malalts de la llengua. De la llengua catalana, no gent amb llagues a la boca. Si vols venir a concursar, truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic al grandictat@tv3.cat. I aquí ordeneu les frases, veus? Cliques aquí i vas arrossegant. Si voleu fer com jo i jugar la frase desfeta a través del vostre iPad, només us heu de descarregar l'aplicació gratuïtament, instal·lar-la aquí dins i a jugar. Així de senzill. Eric, el lletra a lletra, un nou model d'ulleres. A veure si t'agraden aquestes. Molt xules. Com dirien a l'Oest, han posat preu al teu cap. Surs baratet, també t'ho he de dir. Sí. Doncs, Eric, aquí tenim un minut per lletrejar tantes paraules com puguis, a raó de 10 punts per paraula dictada. D'acord? Molt bé. Doncs som-hi. La primera paraula del lletra a lletra de l'Eric és...
Pròxim. P-R, home, accent obert, X-I-M. Correcte. Esquiar. E-S-Q-U-I-A-R. Correcte. Tisora. T-I-S-O-R-A. Correcte. Potència. P-O-T-M, accent obert, N-C-I-A. Correcte. Inquilí. I-N-Q-U-I-L-I, amb accent. Correcte. Dilució. D-I-L-U-S-I, home, accent tancat. Correcte. Altíssim. A-L-T, i amb accent, S-S-I-M. Correcte. Radiòleg. R-A-D-I, home, accent obert, L-E-G. Correcte. Quinzena. Q-U-I-N-Z-E-N-A. Correcte. Apolític. A-P-O-L-I, amb accent, T-I-C. Correcte. Xalupa. X-A-L-U-P-A. Correcte. Sexat. S-E... No. S-A-C-S-A-T. Sí. Correcte. Concebre. C-O-N-C-E-B-R-E. Correcte. Papallona. P-A-P-A-L-L-O-N-A. Correcte. Execució. E-X-E-C-U. Temps! Molt bé, Eric. Quina remuntada. 14 paraules, 140 punts per l'Eric. Déu-n'hi-do, gràcies. Déu-n'hi-do, quin lletra, lletra, el de l'Eric. Bé, doncs, Brauli, el teu torn. Col·loca't les ulleres i la teva primera paraula te la dicto dins d'un poema, que avui fa així. Veure'l fent nudisme és quelcom que sorprèn. La teva primera paraula és... mossèn. M-O-S-S-E-N. No, torna-hi. M-O-S-S-E, amb accent obert, N. Correcte. Teòric. T-E-O, amb accent obert, R-I-C. Correcte. Solut. S-O-L-U-T. Correcte. Viatger. V-I-A-T-J-E-R. No, torna-hi. Viatger. V-I-A-T-J-E-R. Correcte. Calcari. C-A-C-A-L-C-A-R-I. Correcte. Manera. M-A-N-E-R-A. Correcte. Simbòlic. S-I-M-B-O, amb accent obert, L-I-C. Correcte. Xafardejar. X-A-F-A-R-D-E-J-A-R. Correcte. Trèmol. T-R-E, amb accent obert, M-O-L. No, torna-hi. Trèmol. T-R-E, amb accent obert, M-U-L. Correcte. Vigència. D-I-G-E... No, torna-hi. Vigència. V-I-G-E, amb accent obert, N-C-I-A. Aquesta no ha acabat d'entrar. No ha acabat d'entrar, Braulio. Espera, espera, on vas? Seu. Perdó. Seu, que t'he de dir quantes n'has fet. 9. 90 punts pel Braulio. Ara sí. Té pressa el Braulio. No sé si per marxar a casa o el gran dictat final, a l'última prova. Astrid, canvi d'ulleres. I quan t'hagis col·locat les que et toquen, a raó de 99 euros cada ull, jo començo a disparar, sí? D'acord. Doncs som-hi. El primer mot de lletra a lletra de l'Astrid és... tòpic. T, home, accent obert, P-I-C. Correcte. Suprem. S-U-P-R-E-M. Correcte. Pesquer. P-E-S-Q-U-E-R. Correcte. Quelcom. Q-U-E-L-C-O-M. Correcte. Inquietud. I-N-Q-U-I-E-T-U-D. Correcte. Cofre. C-O-F-R-E. Correcte. Sinònim. S-I-N-O, amb accent obert, N-I-M. Correcte. Zoòleg. Z-O-O-L-O, amb accent... No, torna-hi. Zoòleg. Z-O-O, amb accent, L... No. Z-O-O, amb accent obert, L-E-G. Ara sí. Asseure. A-S-S-E-U-R-E. Correcte. Panets. P-A-N-E-T-S. Correcte. Atribució. A-T-R-I-V-U-C-I-O. Amb accent tancat. Correcte. Zelador. Z-E-L-A-D-O-R. Correcte. Profètic. P-R-O-F-E-T-I-C. No, torna-hi. Profètic. P-R-O-F-E, amb accent obert, T-I-C. Ei, ens hem deixat l'accent, Astrid, però fins a profètic, aquesta no ha entrat. 12, 120 punts. Sí, doncs així, bé. Veniu, veniu. Feu el favor de venir aquí, perquè a un de vosaltres li he de comunicar que ha de marxar, ens ha de deixar. Ja sabeu que només hi poden passar dos al gran dictat final. Ara ho sabrem, qui menys punts tingui. Eric, 180, 200 al Braulio, 250 a l'Astrid. Doncs ens deixa el campió, Eric. Ens deixa l'Eric, però no plora. Per què no plora l'Eric? Doncs us ho explico jo mateix, perquè s'endú
1.850 euros cap a casa. Enhorabona, Eric. Gràcies. Moltes gràcies, també, gràcies, pel teu concurs al Gran Dictat. I abans de marxar, hauràs de veure un vídeo. Aviam. No t'escaparàs. Vinga, va. No te n'escaparàs. Aquí el tens. Aquí teniu l'Eric. Què feies, aquí, enmig del públic? Ah, coi. Anar cruspint. Gràcies, Eric. Que vagi molt bé. Marxa l'Eric. Deixeu-me col·locar aquí. Entre el Braulio i l'Astrid, els dos finalistes del Gran Dictat d'avui. Riu, Braulio, riu. Som-hi. Atenció. 25.670 euros. Aquesta és la xifra que hi ha dins del pot i que s'endurà el concursant que escrigui correctament les 15 paraules del Gran Dictat. Avui s'enfronten dos nous concursants, el Braulio i l'Astrid. D'una banda, un tortosí. Aquí el teniu. Comparteix feina amb la dona. Una cafeteria. Que bé anirien 25.670 eurets. Eh? I tant. Una màquina de cafè nova, per exemple. I dos. I dues. Contra l'Astrid. Aquí la teniu. Infermera. Ai, Astrid. De Caldes de Montbui. De Caldes. Doncs molta sort a tots dos. La necessitareu perquè aquí comença el Gran Dictat. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és aiguat. Pluja molt intensa i de curta durada. Aiguat. Comença bé, això. Ingrés. Acció d'entrar dins d'un lloc. Ingrés. Bé, també. Modelatge. Modelatge. Amb TGE, a la part final. Bé, també. Estat d'inconsciència total o parcial, sense moviments i sense reacció als estímuls. Estupor. Quatre de quatre. I la cinquena. Hermetisme. Hermetisme. Final, correcte. Doncs fi del primer nivell. I us he de dir que endueu 5. 5 encerts de 5 paraules dictades. Però també us he de dir que ara complicarem la cosa. Perquè passem al segon nivell. 4 paraules. 25 euros per paraula ben escrita. La primera, escaramussa. Un combat de poca importància. Que mantenen dos grups de persones o dos exèrcits. Escaramussa. Bé, també. 6 de 6. Tots dos seguiu optant els 25.670 euros de pot. Psicoteràpia. Psicoteràpia. Tractament dels trastorns mentals, emocionals i adaptatius. Psicoteràpia. Set de set. A veure aquesta. Pampallugejar. Pampallugejar. Acció consistent en fer llums que molesten a la visió. Pampallugejar. Vuit de vuit. Tots dos. I l'última. Del segon nivell. Plat fet amb ingredients que, barrejats amb clara d'ou batuda, nata, muntada o gelatina, es quallen. Aquest plat es diu mousse. Mousse.
doncs aquesta fa perdre el pot a un de vosaltres. Ja només un opta als 25.670 euros de pot. Però seguim, seguim endavant. Passarem al tercer nivell. Aquí ja només tres paraules. 75 euros per paraula ben escrita. La primera. Desposseïment. Desposseïment. Acció consistent a privar algú de la possessió d'alguna cosa. Desposseïment. Doble S, bé aquesta dièresi. A la I. Desposseïment. Bé, tots dos. Un de vosaltres, 10 de 10. A veure aquesta. Fet, fet. Fet, fet. Vol dir cigala. L'heu vist escrita mai? No. Doncs l'heu escrita bé. Sí. Guaiteu les vostres pantalles perquè està ben escrita. Fet, fet, amb un guionet. I l'última del tercer nivell. Viga que serveix de suport a d'altres vigues, també anomenada viga mestra. Jàssana. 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 Aquesta què? Tampoc la veieu clara, eh? No. Home, estem al tercer nivell. Doncs un de vosaltres hauria de riure més que l'altre perquè només un l'ha escrita correctament. I és qui du ara mateix 12 encerts de 12 paraules dictades. Amics meus, un de vosaltres està a 3 paraules d'endur-se 25.670 euros. D'endur-se aquest porquet amb ulleres. Aquest, no aquest. Doncs passarem al quart nivell. Aquí, 2 paraules. 150 euros per paraula ben escrita. La primera. Col·luvió. Col·luvió. Material procedent de la disgregació de roques que s'han acumulat al peu d'un vessant. Col·luvió. S'ha acabat el temps. Algú de vosaltres ha quedat a mitges. De tota manera, us hauré d'informar que un de vosaltres endú 13 de 13. Què? Sí, diu que ja tindria ganes de marxar d'aquest plató, però són molts programes, eh? Són molts programes els que portem engreixant aquest porc. Doncs l'última, del quart nivell, ocell d'uns 30 centímetres de llargada amb el pit negre. Nyibit. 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 Doncs amb aquesta, un de vosaltres, l'únic que el tenia, perd el pot. Anava amb una B baixa. Tots dos l'havíeu escrit amb B. Nyibit. N-Y-I-B-I-T. Doncs ens en queda una. I la diferència ara mateix entre tots dos està a 250 euros. I la que ens queda en val 300, la del cinquè i últim nivell. 300 euros, si l'escriviu bé. Pot donar un tomb a aquest marcador, encara. Atenció a la definició. A veure si enteneu alguna cosa. M'ho expliqueu. Antimonur de níquel, mineral que cristal·litza en el sistema hexagonal. Aquest mineral es diu braitauptita. Braitauptita. Braitauptita.
Breitauptita. Crec que us ho hauré de lletrejar, perquè aquesta tenia mala llet. Breitauptita. Com us heu quedat? Igual. Distrets. Us quedeu igual que hem arribat aquí, amb 250 euros de diferència. Doncs ara us dic qui s'endú el gran dictat d'avui. El concursant que ha guanyat el gran dictat i que, per tant, tornarà al pròxim programa és... el Braulio, 550 euros, que se'n van cap a Tortosa. Aquest home, el Braulio, tornarà a ser aquí, el gran dictat, amb tots nosaltres, a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Felicitats, Braulio. T'he vist bé, eh?